Va ser un hivern. Els carrers van esclatar i el poble va fer la vaga més preciosa de totes, desobeint i afrontant de cara la por a la repressió. Així va ser com vam guanyar la jornada laboral de 8 hores i tots els drets socials. Va ser un hivern de 1919. I van venir mals temps. Els pendons vermells de Torn van deixar d'embolicar-se amb la senyera i van pactar amb Espanya lleialtat a canvi d'ordre. Aquell ordre que els permetia continuar vivint damunt les costelles del poble, els mals temps del 23. Però va tornar a l'abril i vam tornar a desobeir. Vam desobeir la llei espanyola, però sobretot vam desobeir el seny trampós del regionalisme conservador. I va ser així com va venir la República i se'ns va obrir el camí cap a la llibertat. I va ser un estiu del 36 que vam aturar el cop feixista al carrer, sols, al poble, contra el poder, contra tota llei i tot ordre. I va començar a aflorar una vida nova que el feixisme criminal es va encarregar de cegar. Però vam resistir, fins al final, fins a les darreres passes damunt els molls del port d'Alacant, aquell març del 39. Fundamentales del reino y guardar lealtad a los principios que informan el movimiento nacional. I va arribar 1977, però aquesta vegada no vam desobeir. Era millor el pacte, ens deien, mentre repartien el pastís entre franquistes i opositors respectables. I d'allà va venir la Constitució i el seu article 8, que fa de l'exèrcit el garant de la unitat d'Espanya, i el 145, que prohibeix la Federació dels Països Catalans. També la guerra bruta al País Valencià i els pactes de la vergonya a Catalunya i la màfia institucionalitzada. I ara és l'hora de la desobediència. No tornarem a deixar que ens enganyin amb un nou pacte. No permetrem que els que han gestionat l'autonomisme durant 30 anys ens diguin ara què està bé i què està malament. La nostra paraula no la segrestarà ni el president de la Caixa ni cap altre oligarca de torn. I que ho tinguin clar, la nostra independència serà la fi dels seus privilegis. Renunciarem a la nostra llibertat per complir una legalitat que no hem votat i que va ser imposada sota amenaça militar? La nostra independència és enemiga del seu ordre, de les seves fronteres imposades, dels seus privilegis de classe i del seu robatori continuat. La nostra independència és alegria, és igualtat, compromís, lluita i il·lusió. És uns països catalans millors per a la seva gent. És el fil roig que rebrota perquè no se n'ha anat mai. No permetrem que ens tornin a segrestar la paraula. No ens faran creure. Ara sí que no ho faran. Les urnes al carrer i la voluntat popular al poder. És el poble qui més ordena.